Els veïns del Tarter han denunciat públicament la manca de respostes per part del Comú davant diversos problemes que afecten la parròquia. Un dels punts principals és la inexistència de pipicans. Malgrat el nombre elevat de gossos censats, asseguren que no hi ha cap espai habilitat i critiquen que es destinin recursos a altres projectes, mentre que aquesta necessitat bàsica continua desatesa. A més, els residents alerten sobre obres aturades des de fa mesos, com les de l'edifici Mirador del Tarter i sobre el tancament d'unes escales utilitzades per molts veïns. Reclamen que si no es resol abans de l'hivern, la seguretat quedarà compromesa. També posen de manifest problemes de mobilitat, amb la pèrdua de places d'aparcament, voreres estretes i carrers poc adaptats als vianants. A aquesta situació s'hi afegeix les dificultats en la recollida d'escombraries i la manca de contenidors de reciclatge en zones concretes. Els veïns afirmen que fa anys que envien correus a la corporació comunal sense obtenir resposta. Davant aquesta inacció, han decidit recórrer al raonador del ciutadà per exigir solucions urgents. Segons expliquen, la situació continua igual i denuncien sentir-se desatesos per part de les autoritats. Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.